Ja vaig a l'escola. Per anar a l'escola has de preparar la motxilla. Què hi ha a la meva motxilla? L'estoig. Llapis. Maquineta de fer punta. Goma d'esborrar. Cola. Regla. Tisores. Bolígraf. Retoladors. Llapis de colors. Llibres. Llibreta. I l'agenda. Has preparat ja la teva? Som-hi, doncs! Ara pots demanar a algú que et faci un petit dictat de les paraules que has après.